De la mà de l'editorial Fonoll ens arriba per primer cop en català l'obra Cors cicatritzats de Max Blecher, publicada el 1936 a Bucarest, amb la qual l'autor va entrar a la gran literatura romanesa i de fa temps és ja un dels escriptors més importants del cànon literari internacional. La catalanòfila i traductora Jana Balach-Matei signa aquesta esplèndida i refinada traducció. Cors cicatritzats és una novel·la extraordinàriament moderna, una novel·la de la solitud en la qual s'hi condensa tot allò que Blecher havia vist, llegit i viscut arran de la seva estada a diferents sanatoris europeus malalt de tuberculosi òssia. Conegut per ser l'escriptor romanès d'entreguerres que va inaugurar la literatura de l'autenticitat, alhora es va desmarcar de la seva generació per escriure una obra en què els elements del somni i els de la realitat són concomitantment presents i el protagonista del llibre Cors cicatritzats, un alter ego de l'autor, es torna transparent del tot quan es demana en quin món vivia exactament. Blecher va escriure una obra, com es pot apreciar a Cors cicatritzats, sense cap tipus de victimisme, amb una vitalitat i una plasticitat d'imatges reals i irreals, amb una poètica narrativa i cinematogràfiques úniques. És un llibre d'una duresa plena d'humanitat i de tendresa, que et fan sentir ben viu, que et fan connectar amb el món emocional del protagonista cada cop més allunyat de la realitat quotidiana. Una obra cabdal que no només us deixarà indiferents, sinó que n'estic convençut, i tal i com li passa al gran postmodern romanès Mircea Cartarescu, gran admirador i lector de l'obra de Max Blecher, la novel·la també us posarà els pèls de punta. Editorial Fonoll, Jana Balach-Matei, Max Blecher, Cors cicatritzats.